La senyora Català està actuant d'una manera absolutament autoritària pel que fa a la supressió de les unitats en valencià a Castelló. Està actuant d'esquenes a la comunitat educativa, està actuant sense diàleg i sense consens. Nosaltres des d'Esquerra Unida li exigim que ature aquesta forma de fer política, que ature aquesta supressió de les unitats en valencià i que ature aquesta creuada que té contra la nostra llengua.